de progrés és una idea molt àmplia, molt àmplia, i que en general té connotacions positives, podríem dir. Tothom està a favor del progrés. Qui no està a favor del progrés? No? Polítics, la societat, institucions, fins i tot quan parlem de progrés pensem en desenvolupament humà, no? Amb més llibertat, amb més felicitat. Però és veritat que, si ens fixem bé en la idea i en el concepte de progrés, és un concepte molt enganyós i que cal estudiar-lo bé, perquè la idea de progrés moltes vegades l'assimilem o la fiquem en el conjunt de les idees morals, no? Com podria ser la llibertat o la justícia, és a dir, una cosa que pot ser bona o pot ser dolenta. Però en veritat el progrés no funciona d'aquesta manera, perquè el progrés ens està afirmant que anem cap a un lloc millor. I per tant, el progrés el que és no és una idea moral, sinó que és una idea de fe, una idea, una creença, d'alguna manera, no? I per tant, està molt més a prop la idea de progrés de conceptes com és la idea de destí o la idea de providència que no de la idea de felicitat o de llibertat o de justícia, no? Per tant, quan parlem de progrés, ens n'hem d'adonar que estem fent, d'alguna manera, un acte de fe, perquè creiem realment que la història avança i va cap a algun lloc. I això és el que avui en dia podríem dir que està en crisi. Jo diria que un dels elements clau d'aquesta crisi és la confusió generalitzada, perquè és veritat que hi ha progrés, si ho mires des del punt de vista del progrés de la ciència, del progrés de la tècnica. Ningú pot negar aquest tipus de progrés, no? Però el gran problema és que fem un paral·lelisme o d'alguna manera assumim que aquest progrés tècnic i aquest progrés científic ens portarà cap a un progrés humà, cap a un progrés moral. I aquesta correlació no la podem donar per fet, no? Com dèiem, es tracta d'una idea de fe, d'una certa creença. I, per tant, podríem dir que en temps en què totes les creences estan en crisi, doncs la idea de progrés també està en crisi. No ho està des d'ara. De fet, fa més de 100 anys que hi ha molts autors i, evidentment, sobretot després de la Primera Guerra Mundial, Segona Guerra Mundial, en què la idea de progrés en la modernitat, com a pilar central de la modernitat, s'ha posat en dubte, no? I és evident, no?, que qualsevol o en tot moment en què s'ha intentat, podríem dir, tancar la història, dir que la història ja s'havia acabat i que havíem arribat a aquest estadi de felicitat, la història es torna a obrir, com ha passat amb el canvi de mil·lenni i com està passant ara també amb la irrupció de guerres, diguéssim, a tot el món, de nous conflictes ideològics, nous conflictes vinculats a l'àmbit de la religió. Per tant, el progrés evidentment entra en crisi cada cop que ens n'adonem que la història no està tancada, sinó que està oberta de manera permanent i que, per tant, no tenim en què agafar-nos per entendre o poder respondre a la pregunta de cap a on anem, cap a humanitat, cap a on anem, diguéssim, no?, com a societat.